Info setmanal. 21 minuts sobre les 5 de la tarda. Avui estem a les portes del 25ena, tot i que això passa aquest dissabte, però durant els darrers dies ja s'han sentit i s'han vist moltes coses, i per parlar del per què, el com i el quan, doncs tindrem avui a una representació de l'organització d'aquest 25ena. Des d'allà baix fins a on jo estic, ens acompanyen la Montse Arraez, regidora d'Igualtat i Feminismes. Bona tarda, benvinguda. Bona tarda, gràcies. La Laia, que s'estrena avui aquí com a regidora. Sí. Molt bé. La Laia Muñoz, d'Ètic Hàbitat, i també del CIAT, el Servei d'Informació i Atenció a les Dones. Bona tarda. Bona tarda. També ens acompanya la Lluna Ortega, que és membre de la xarxa Lila, Hola. i la Ima Negas, que és membre del Comitè de Dones de Ripollet. Hola, bona tarda. Així que, si us sembla, comenceu en primer lloc amb tu, Montse. No ets nova amb això, perquè justament abans eres de l'altra banda, eres del Comitè de Dones. Com es veu aquest canvi de passar de ser del Comitè de Dones a ser regidora? A veure, això és molt difícil d'explicar, perquè hi ha tota la vessant més personal i hi ha tota la vessant més pública. A nivell personal és on es noten més el canvi, i a nivell públic en realitat jo no ho noto tant, perquè de fet la política que estem intentant fer és la mateixa que veníem fent des del comitè. Una política transversal, que sortís del carrer, que sortís realment del conjunt de les dones. Així que jo en aquest sentit no ho noto tant. A nivell personal, molt. Aquesta noia està molt encostipada, No volem deixar-te de preguntar, aprofitem l'anterior govern, un dels seus cavalls de batalla justament era les polítiques feministes, i algú potser podria pensar que això ara canviaria. Què ha canviat o què no ha canviat? A veure, quan una cosa funciona, les coses... Podem tancar els micros de les que tossen i així serà Ai, més pobra fàcil. Lluna! I així li donarem una mica d'aigua o alguna cosa, sí, o un xiclet o alguna cosa. Doncs el que et deia, si hi ha algun canvi en les polítiques... Quan una cosa respecte. funciona, la idea és no tocar-lo, com a molt millorar-lo, i la idea és millorar-lo des del minut 1. Quan la gent pensava que amb un canvi de govern, una cosa que és una política social, feminista, LGTBI, això aniria cap enrere, tot el contrari. Hem de continuar millorant, continuar progressant, i així ho estem demostrant des del primer moment. És una cosa, si funciona, anem a millorar-la i anem a lluitar perquè sigui realment efectiva i real. Parlem del lema que té aquesta campanya i el moment en què això passa. Bueno, el tema del moment i el lema, un company, que segur que m'està escoltant, em va dir: no estirem massa el xicle, Montse. Quan vam començar a parlar del tema de les violències, sobretot en el món de l'esport i tot això. Però a la vista està, l'altre dia va sortir a la revista Publicat com estan les dades. Fa 2 dies sortia també les dades del Clínic. Estan pujant les agressions, estan pujant la violència, està pujant el perfil. Més que mai, això és super necessari, que ho fem entre tot el conjunt de la societat. Laia, des d'allà, la perspectiva del CIAT, allà on recolliu denúncies, heu notat vosaltres també un increment que es denuncia més, independentment de que es denunciï més perquè hi hagi més agressions, o no sabem si això realment és correlatiu? Bé, al final, denunciar o no, a nosaltres des del CIAT tampoc no és un tema que hi posem especialment atenció. És acompanyar les dones, denunciant o no les violències, no? Sí que és veritat que hi ha més denúncies, s'està informant més a les dones dels procediments que necessiten i que en cada moment són adequats, però és veritat que al final hem d'esperar que la dona o les dones i nenes i joves que pateixen les violències estiguin preparades per començar aquest procediment, perquè denunciar no és fàcil i tot el procés és molt llarg, et revictimitzen de nou un altre cop explicant una i una altra vegada el que t'ha passat, quan al final les dones el que volen és oblidar, no? Quan aquest maltracte. Sí, nosaltres, i molt des de la pandèmia. Des de pandèmia, en general, a tots els CIATs, a tots els serveis d'informació i atenció a les dones, PIATs, CIES, tots els serveis que ens dediquem a això, hem notat un augment molt significatiu de les dones que estan ateses. No necessàriament que hagin denunciat, que sí que és veritat que han augmentat les denúncies, però també ens estem trobant que estan arribant denúncies en fets molt greus. Són violències molt extremes, també, les que ens estem trobant. Per tant,
Bueno, podríem fer lectures de diferents maneres, però sí, evidentment allà és on, al CIAT és on arriben les dones perquè les ajudem i les acompanyem. Després parlarem del programa, de totes les coses que hi ha, però no vull deixar-te preguntar, Imma, també d'aquesta instal·lació que heu posat tan impactant aquí al Centre Cultural. Doncs es veu un taüt, allà doncs... Per què i què voleu expressar amb això? Doncs realment volem provocar això, no? Aquesta impressió i aquesta realitat, no? Perquè el que sí que es veu, que bueno, els números canten, no? Es veuen, però acaben sent números. I ens oblidem que darrere d'aquests 93 feminicidis d'aquest any hi ha unes dones amb un nom, amb una història de vida, amb uns fills, amb unes famílies i que han perdut la vida en mans d'un assassí, no? Llavors que no són només una altra dona i una altra, sinó que són persones i que aquí les representem en cos present, diguéssim, per fer-li una miqueta aquest respecte, no? Que no oblidem que darrere d'un número són persones. Heu posat un taüt i heu posat com una mena de màquina d'aquelles de tu número, no? Sí. Bueno, l'exposició es diu Perd el torn, no? Perquè precisament, és a dir, pel només fet de ser dona, no? Doncs totes tenim el número de trobar-nos en una situació amb una parella en qualsevol tipus de violència, no? Que no cal acabar amb un assassinat, però sí amb agressions físiques, psicològiques o amb pressions i qualsevol tipus de violència. Llavors, totes estem en risc. Estem veient ara unes fotos que es veu doncs, que s'ha fet cinema, un taller d'autodefensa, tenim una exposició també que també es presenta avui, que es fa una xerrada, i després també aquesta instal·lació que acabes de comentar, ara a seguida veiem també les fotos aquestes, que a més la part bonica és que es veuen aquestes flors fetes per cosir i xerrar. Que tenen unes mans. Sí. A veure, la idea era que no sempre és tan bonic, però és que la veritat és que han fet una feina bonica, però bueno, cadascuna de les flors representa una dona, i llavors en aquest sentit sí que han de ser boniques, no? Perquè totes les vides són boniques i és una llàstima haver de plorar per les seves pèrdues. I al principi d'aquest carrusel doncs, teníem, que ja l'hem vist, aquestes fotos del mural el d'aquest any. Parla'ns, Montse, de com heu plantejat aquest any aquesta commemoració, des de l'Ajuntament també, però des de la taula feminista, en definitiva. Des de la taula feminista el que s'ha volgut fer és una mica reactivar totes les entitats del poble perquè se sentin involucrades, perquè al final no acabarem amb les violències si realment no hi ha una implicació de tots els nivells de la societat. I la idea realment és això, no és que sigui un dia on es treballa des de la regidoria de feminisme amb CIAT i poco més, sinó que arribem molt més enllà, a nivell de joventut, a nivell escoles, a nivell mares, a nivell a tots els nivells de la societat des de manera transversal. I aquesta és la idea d'aquest 25è i de totes les activitats i actuacions que arribaran durant tot l'any, no només amb aquestes dates tan senyalades. Laia, quin paper tenen les joves? Bueno, com ja venim, també tenim una trajectòria aquí a Ràdio Ripollet, amb la xarxa Lila, que hem fet diverses coses. Doncs molt important. Igual que l'any passat vam fer la performance a la plaça del Molí i des de llavors no hem parat. La xarxa Lila del 2023, en la que forma part la Lluna. Des de l'abril-maig que vam començar, després ho explicarà la Lluna, que s'ho ha preparat també. Esperem que no se'ns mori a mitja entrevista. Sí, té aigua aquí. Bueno, això, vam començar la xarxa Lila aquest any i van tenir la idea els vaig dir, què voleu fer pel 25N? I van dir una pel·li. Així, com si fos tan fàcil, no? I ens hi vam ficar, ens vam posar de ple, llavors vam començar a fer pluja d'idees, ara us ho explicarà la Lluna, això que s'ho ha preparat. Doncs va, per al·lusions, Lluna. Primer de tot, com estàs? Home, tinc la gola una mica malament. Molt bé. També, vulguis que no, els nervis de venir a la ràdio, a un se li resseca sense voler passar. És un misteri, no sabem per què, però se't resseca tot, la saliva desapareix, se't queda la boca pastosa. Hem passat tots per aquí, no? I de cop... Sí, no, però no passa res. I després, quan surtis d'aquí, se't passa la tos. No, sí, porto ja així un temps. Vale. Doncs ja et puc dir que quan surtis d'aquí, la tos se't passarà. Perquè aquí la treus tota, ens passa a tots. També m'ha passat a mi presentant aquest programa, no pateixis, i sues i a tot, però bueno, és el que hi ha. Doncs esteu vosaltres en aquesta pel·lícula. Com es titula? Situacions anormals. I quines són aquestes anormalitats que vosaltres tracteu? Doncs, a veure, en aquest curtometratge tractem com algú que et sembla que pugui ser una persona normal, al final acaba fent mal, no?
Val, no és la normalitat parlant de lo que és normal i el que és normal, sinó parlant justament de les falses aparences, no? O de les coses que es veuen com a normals i no ho són, coses sobretot dolentes. Doncs quina és la idea llavors i com l'heu treballat vosaltres aquest grup de persones? Perquè no sou professionals ni tan sols heu estudiat, per dir-ho així, no?, per fer cinema. No, hem tingut ajuda també de gent exterior, com l'Alba de premsa, també, que ens ha ajudat a gravar tot el curtmetratge. Des d'aquí la saludem, està al Japó, que ho sapeu. Sí, ho sabem. L'Alba Vázquez, la periodista també que ens ajuda a l'Ajuntament, doncs sé que us ha ajudat molt i a més que ha disfrutat molt, també ens ha dit, que ho ha disfrutat molt. I què es pot veure? Què feu i com ho feu? Feu d'actrius, feu de... Hauríem de dir a Antoni que vingués a veure, no? Guionistes, sí, però és que clar, encara... Clar, no es pot dir res. Vale, doncs, però després sí. Doncs, no, però explica'ns, què heu fet, com ho heu fet? Doncs, a veure, hem estat gravant... Bueno, primer vam fer com diàlegs, text, una pluja d'idees del tema, una pluja d'idees del títol, això tot entre el maig i el juny. Després vam fer... tinc una companya de la xarxa Lira que es diu Ana Murillo, que va fer tots els dibuixos de totes les escenes. L'storyboard, que diuen, no? Sí. Després va arribar l'estiu i ens vam prendre unes petites vacances. Que puntualitzem que a l'estiu hi va haver l'episodi del petó no consentit de Rubiales amb Jenny Hermoso i aquí vam dir, home, l'hem clavat. L'hem clavat. També parla d'aquesta situació? De coses no consentides. Molt bé. Molt bé. Després, ja al setembre vam començar a parlar i a assajar les escenes i ja, com hem dit, l'Alba ens va ajudar a gravar-ho i tot això ho vam gravar el 25 d'octubre i el 8 de novembre i aquesta última setmana, sobretot la Laia, ha estat a tope editant el vídeo i doncs l'hem tret. L'heu vist ja? Només l'ha vist la Lluna. Només jo. Pues jo també. Creus que els agradarà? Bueno, acabat, no sé, perquè l'hem acabat avui. Acabat no. A les teves companyes creus que els agradarà? Clar que sí. Sí? A part ens fa molta il·lusió. Doncs llavors ja està al públic, segur, Sí, perquè hem fet... hi ha el vídeo, que dura quasi bé 4 minutets, però és un curtmetratge molt curt. Clar, és que un curt és un curt. Un curt és un curt, però poder algú s'imagina que un curt és mitja hora. No, no arriba a això, 5 minutets. I llavors hi ha una part també de 2-3 minuts de les tomes falses, que el es diu, no? El making of, molt bé. Que és molt divertit. Clar. Ho heu passat bé? Clar que sí. Però tot i això suposo que el plantejar-ho us ha permès també remoure coses, no? O confrontar coses, de dir, mira, això ha passat, això no m'ha passat, però això li pot passar a una altra persona. Sí, van fer una rotllana i van sortir algunes coses. Molt bé. I allò que diuen que la realitat supera la ficció, no? Totalment. I tenim ahir doncs, el Rubiales sobrevolant a tot, Sí, de fet, una mica la idea general del curt és mostrar o visibilitzar les violències que es pateixen en el món de l'esport, no? Que pateixen les dones en el món de l'esport. Per tant, ens va anar molt bé que, per desgràcia, aquest senyor fes això, però, bueno... De fet, també ens acollim al manifest unitari de totes les federacions esportives de Catalunya i de l'Estat, en què s'ha fet un manifest, que de fet el portem aquí, que està penjat a la web i que hi ha col·laborat la Generalitat, tots els ajuntaments, totes les diputacions. Hi ha un manifest unitari del 25 de novembre en relació a les violències que pateixen les dones en el món de l'esport. Vull dir que també ens hem acollit i ens anirà molt bé aquest curt també per fer difusió d'aquestes situacions anormals. La A va entre parèntesis. Situacions anormals. Molt bé. L'esport és aquest tema que també, com comentava la Laia, doncs, en la pràctica de l'esport, és a dir, no només en les que juguen, sinó tot el que envolta el món de l'esport. I a més hi ha una tertúlia que emetrem el pròxim dissabte, però que nosaltres avui ja preestrenem en ràdio. Però qui vulgui veure-la s'haurà d'esperar a YouTube el dissabte, que és el dia a les 2 de la tarda, quan és l'estrena. Doncs per què creieu, Montse, que s'ha d'actuar també en aquest àmbit? Bueno, perquè jo crec que la gent es pensava que hem aconseguit moltes coses i en certa part sí, si no, no estaríem aquí dones avui a la ràdio, només hi haurien homes i estem dones,
s'han aconseguit moltes coses, però s'ha donat per normalitzat que les nenes poden jugar al futbol, però no poden ser, quan es fan grans, ni entrenadores, ni presidentes, ni d'una executiva, ni d'una directiva. O sigui, hem normalitzat una igualtat amb uns límits, no? I quan aquestes dones, a més, comencen a professionalitzar-se en qualsevol àmbit, doncs torna a aparèixer, no?, allò que deien, no, aquestes coses ja no passen. Doncs mira, ho va veure tot el món, no?, que sí que passen. I passen moltes més de les que realment segurament ens pensem. I arriba el dissabte, que és el dia gran. Què feu, Imma, vosaltres? Perquè teniu també unes coses especials, no? Sí, seguim per la mateixa línia. Home, ens agradaria fer alguna cosa doncs, com més vistosa i més que vingués la gent, però el que nosaltres volem és oferir un espai on les dones del poble, del municipi, puguin participar. Llavors nosaltres muntarem també una instal·lació interactiva, estarem allà a partir de les 5 treballant, però poden venir a partir de les 6, i es tracta d'això, no?, d'oferir un espai on qualsevol persona, però majoritàriament dones i noies del municipi, s'acostin i participin, no?, doncs per mostrar que respecte a les dones que han perdut la vida en aquest any. I després a les 7 també llegirem el manifest. Sí. Alguna cosa que m'hagi deixat que vulgueu dir? Algun missatge que vulgueu fer arribar? Digues. Sí, a mi m'agradaria... Vinga, a les 3. És el moment. Com a dona no esportista, no, que això que ha passat amb el cas de la Jenny Hermoso i ha passat també en un diputat europeu, no? O sigui, cada dia ens trobem les dones, practiquem esport, practiquem política, practiquem el que sigui, ens trobem en situacions aquestes anormals, no? I llavors també arriba un moment en què hem de dir prou i ja està, no? I de fer respectar-nos al nostre espai. No cal esperar a que hi hagi una agressió física o una mort, sinó que qualsevol petita paraula fora de lloc o qualsevol comentari o qualsevol fet hem de posar el que ara li diuen les red flags, no? O sigui, les red flags les hem de tenir ben grosses i ben grans i ben visibles, perquè ja està prou, ja està bé, hem de dir prou en tots els àmbits. De fet, el lema d'aquest any, també del cartell del 25N d'aquest any, és el fora violències, no?, i el s'ha acabat, que és bastant també unitària amb tot el món de l'esport. Nosaltres volíem afegir que paral·lelament a això hem fet durant un parell de 3 setmanes, hem demanat a la gent, la Montse també hi participa, companyes de l'Ajuntament, la xarxa Lila, les joves de la xarxa Lila de l'any passat. Hem creat un vídeo que està penjat, avui l'hem penjat a l'Instagram de la xarxa Lila, que és com un challenge, és un repte en què proposem a tothom que es gravi un vídeo ensenyant una targeta vermella. N'hem anat deixant a diferents llocs del municipi i gravin vídeos, els pengin, ens etiquetin i que ens fem pesades amb això, amb les banderes vermelles, amb les targetes vermelles i fer-nos visibles. Molt bé, doncs us agraeixo que sigueu aquí i us explico el que farem i també la nostra audiència després d'aquest programa, perquè dins els actes de commemoració del 25N, el Dia Mundial de l'Erradicació de les Violències Masclistes, des de les regidories d'Igualtat Feminisme s'ha organitzat una taula rodona, Dona i Esport, targeta vermella, un espai radiofònic que pretén visibilitzar les violències estructurals que pateixen les dones en la pràctica esportiva, així com els reptes que hi ha pendents, presentat per la Marta Gili, que és la cap de l'àrea de serveis de les persones de l'Ajuntament de Ripollet, i compta amb diferents persones vinculades al món de l'esport, la Neus Parralejo, jugadora i excapitana del CB Ripollet, la Naila Calderón, que és directora de l'Escola de Futbol Base Ripollet i entrenadora de l'amateur B masculí, l'Anna Lluc, de 62 anys, que és exjugadora de futbol femení i tècnica d'esports i activitat física de la Diputació de Barcelona, i també hi va ser la Montse Arraez, regidora d'Igualtat i Feminismes. Doncs això serà avui a la ràdio, ho emetem després aquest programa, i després per YouTube el dissabte a les 2 de la tarda. Així que res, moltes gràcies. Des d'aquí també la ràdio se suma a aquest lema, aquest fora violències, doncs això. Ojalà no n'haguéssim de tornar a parlar. D'acord? I res, també a la nostra artista, doncs això, que recuperi del coll. Montse, alguna cosa vols dir? Sí, vull afegir per convidar a totes les persones que al final vulguin participar, però és que hem de fer crida per fer-nos visibles, per notar que hi ha sororitat, per notar que això és de tothom, no és només ni de nenes ni de dones, és d'homes, és de totes les persones, i els convidem a que vinguin a la resta d'actes que hi ha. Aquesta tarda fan l'estrena del curtmetratge, demà al matí es fa una formació
per personal tècnic i professional de l'Ajuntament de Ripollet, per veure aquesta transversalitat que està formant a gent. Hi ha també una lectura conjunta d'un manifest dels instituts per treballar també amb tot el tema d'educació i de jovent. Dissabte al matí hi ha dansa. Al Centre Cultural, dissabte a la tarda, les protagonistes són les dones del comitè, que fan tot això que ha explicat la Imma. Convidem també a la gent que participi a les manifestacions. Diumenge hi ha el tema del teatre, de Calladites estem més guapes, i no sé si em deixo alguna cosa, perquè portem una agenda molt apretada amb moltes coses, que me dejo l'exposició d'aquesta tarda. I les dones de fibromiàlgia que ens conviden a fer xicun. Sí, ens conviden a fer xicun, un espai de cura, que ho fan 2 matins a la setmana i ho fan obert a tothom en el marc del 25ena. Perfecte. I si em deixo algú, disculpeu, però és que no me da la ment. Molt bé. Doncs moltes gràcies per ser aquí a les 3, a la Montse Raez, a la Laia Muñoz, també a la Lluna i també a la Imma, per ser aquí amb nosaltres. Moltíssimes gràcies. Molt bona tarda. I nosaltres ara de seguida anem a la nostra pròxima entrevista parlant d'aquest llibre, Xangai a Andorra, per aquest autolocal que després ens atén pel telèfon. Què et dius? No? Mare meva. Hola! Lluc, on ets? Aquí a la cuina. Hola. Hola. Has vist ja els meus veïns? Doncs sí, resulta que ens els hem trobat aquesta tarda i li ha fotut una pinta a la Laura. És una mica estrany, no ho trobes? Sí, jo també ho penso. De fet, me l'he trobat abans al replà i m'ha mirat amb una cara més estranya. Jo no em fiaré d'aquest paio, Per cert, avui és l'aniversari de la meva mare. No et podrà acompanyar a casa, d'acord? Vale, cap problema. Vale, perfecte. Laura, tia, te'n recordes del meu veí de l'altre dia? Sí, aquell, el que et va empenyar. Doncs mira... Ets el meu veí? Sí, no et fa com una mica de mala espina? És com estrany. No sé. Hola! Ai, hola! Què tal? Una pregunta, tu coneixes el nou veí? Crec que es diu Mario. No, perdona, no em sona. Pensava que el coneixeria. Segueix-me i no cridis, queda clar? Hola, Carol. He de parlar d'un tema important. Sí, et fa res venir amb nosaltres? Que hem quedat? Ja parlareu! No, ha de ser ara. Que hem quedat! Lluc, vine, corre. Ara t'expliquem què ha passat. Hem d'anar a la policia a denunciar.
No, no está trancada, sino que está... Más punta. No la tiras a... Venga, som-hi. Grabando. Y no ruido ahora. Grabando. No, però la Cari tampoc no volem que se't vegi. No t'imagines el que m'acaba de passar. Tu coneixes el nou veí? Crec que es diu Mario. No em sona. Gravant. I en quin districte creus que deu viure? Hola! Hola! Gravem. Exacte. Ahí estan, bé? Gravant. Que vagi...